iniciativa que va sorgir a Twitter un vespre d'abril, ja em corregirà si no, Gerard, es va fer viral i ha seguit marcant tendència entre els joves, però pels que no hi estiguem familiaritzats, Gerard, com podríem resumir què és Tindercat? Bé, el Tindercat és com una mena de podcast interactiu que va néixer a través de Twitter, amb una eina que es diu els Twitter Spaces. Escolta'm, podem dir que els catalans lliguem en català? Bueno, podem dir que ens agradaria molts catalans lligar en català, però és veritat que, tristament, el català doncs, hi ha molta gent que no l'utilitza per lligar. La veu com una llengua menor en aquest aspecte. Però bueno, no hauria de ser així, però és el que hi ha. La conclusió que podem treure és que falten espais de trobada per lligar. És a dir, potser d'aquí també és una mica el boom de les aplicacions de lligar. No falten espais de trobar per lligar. Ja. Vull dir, a Tinder pots utilitzar l'idioma que vulguis. Si volguessis lligar a Tinder en català, ho fas. Bé, sí és cert que... Jo crec que els espais hi són, l'únic que s'ha de normalitzar, no?, la llengua en aquests àmbits. És que és un problema greu, vull dir, ja et dic, si la gent utilitza tot el tema de safareig, veu la Isla de Tentaciones, veu coses així, doncs acaba veient aquests tipus de relacions, que a veure, no et dic que siguin sanes, vull dir, no és cap model a seguir el que fan en aquests programes, però en castellà, doncs, bueno, després els joves doncs, ho repliquen, no? Vull dir, aquest model d'oci. Els joves, la veritat és que ens fa por, no? Ens fa por, al contrari que passa a l'estat espanyol, que ja tothom vol invertir molt en tema de fer-se viral a les xarxes i tal, per exemple l'Ibai, o coses així, perquè diuen, ostres, és molt fàcil triomfar en castellà, em fot un setup superguai, un micro superbo i una càmera perfecta i en 2 dies soc el millor streamer d'Espanya. A Catalunya, poca inversió personal perquè la gent li fa por, dius, hòstia, em gasto 5.000 euros en fer un setup per fer un stream i tal, i després em veuran 3 persones. Hi ha por, en aquest sentit, personal de la gent, i també hi ha un problema de la Corporació de Mitjans Audiovisuals i d'altres entitats privades que no saben com relacionar-se amb el contingut juvenil o fet per joves o fet a les xarxes, ja no sigui juvenil. Ells es pensen que agafen a la Juliana, per exemple, o agafant algun d'aquests, els posen al seu programa de ràdio i el seu programa de ràdio pujarà d'audiència, però que segurament és així, perquè és gent molt bona i sap comunicar, però el que estàs fent és coartant, no?, tot aquest contingut que atreia els joves, que era de ser a través de YouTube, obert, tal. I la Juliana justament és un exemple de que ella ho fa bé, saps? Ella sí que continua fent vídeos, però hi ha gent que ha entrat a programes de ràdio, programes de televisió i ha deixat de fer streams, ha deixat de fer coses. No sé, vale, sí, ara estàs guanyant 2.000 euros, però i el públic que tenies darrere, el teu gruix de gent, ara que t'escolta gent gran que és tota la ràdio, però ja has perdut tot el que estaves fent bé. L'important són les ganes, transmetre-ho i ja està. I si li fots ganes, temps i tal, doncs els projectes en català acaben sortint, perquè és una llengua més i la gent li agrada. Vull dir, és que està comprovat que l'entreteniment en català agrada. Vull dir, la gent ara sempre tira enrere i plats bruts, o al canal 3XL, però és que sempre ha agradat. L'únic que ara falta una oferta atractiva